Estos són els millors fitxatges del València de la història. I no, un d'ells no és Abdenur. En el número 5 tenim a David Villa, protagonista de moltíssimes nits màgiques de Mestalla. Va marcar 129 gols en 255 partits i es va convertir en un dels millors davanters del món. En el número 4 tenim a Rubén Baraja, amb lligues, una Copa de Rei i una Copa de la UEFA. Titular indiscutible de València durant 10 anys i que va penjar la samarreta per convertir-se en entrenador. En el número 3 tenim a Santi Cañizares. El seu rendiment es va convertir en un pilar fundamental del València, sent un líder en el vestuari i guanyant títols. Està considerat com el millor porter de la història del València. En el número 2 tenim a Mendieta. Va ser un dels capitans de l'equip i es va convertir en un dels millors jugadors de tota Europa. En 2001 va ser traspassat, batint rècords de jugador més car espanyol de tota la història del futbol. I en el número 1 no podia ser altre que Mario Alberto Kempes, la figura més mediàtica que ha jugat mai en el club, votador en el Mundial del 78 i un dels màxims golejadors en tota la seva història. Estos són els meus favorits, però vull que en comentaris me poseu quins són els vostres. Adeu.